Fa un any i 3 mesos, quan Antoni Potter va agafar la seva primera varita. Hosti, quin rampasso! Toni, molxa! Mestre, fot-li gas que mos adelanten a colls! Era el segon any que anaven a Hogwarts. L'any passat, havia anat molt gros. Hosti, un colom! Hola! Joder, quin any... Aixetos, no pot ser! Què ha fet? Ha cagat? Joder... Què sona això? Per dalt! Buf, quin pobo! Fill de puta! Ja vols? Tots per tu, idò. Ai! Ai! Marta! Lliures! Cabron! Uf, m'ho fotré amb en Mauro en el partit d'avui. Nyash! Cabró. Joder, és que ets un cabró! Fotré d'hòsties! Cabron! Has fet mal! Esposte! El gas! Hòstia, quin poc que dur! Toni! Jo toques gay. És que jo me'l sembla mono. Toni, te'n deixo anar. Idò. És el los d'avui en dia. No aguanten un pet. M'ho he posat molt. Puta gorda, els collons. Un pot ingues. Sí. M'ha crescut la xilda. Ho sé, cert. Joder, on anem? Antonio! Xisco, ajuda'm! Me deus 20 putes euros en grams. Joder, que m'ho llam! Alerta! Puta, això ja no passa si teu bé. On sou? Hosti, quin mal rotllo. M'he perdut. Llavors on som? Ai! Joder! Joder! Endorsai! Que cony és això? Antonio! Què? Una bona paja faria mare. Trobes. Demà. A les 3.